100 anys. Informació. Aquesta guerra va tindre llogar el 24 de maig de 1433 fins al 19 d'octubre de 1453. Va durar 116 anys, 4 mesos, 3 setmanes i 4 dies. Es va lluitar en França, en Països Baixos borgonyons, Bretanya, Canal de la Manxa i Península Ibèrica. La lluitaren França i Anglaterra, amb victòria de França. La rivalitat entre França i Anglaterra provenia de la batalla de Hastings, quan la victòria del duc de Guillermo de Normandia li va permetre adueñar-se d'Anglaterra. Conseqüències. La Casa de Valois conserva el tron francès i les monarquies anglesa i francesa el tron de França. Augmenta el poder de la monarquia francesa. Castellà es converteix en la potència marítima de l'oceà Atlàntic. Augmenta els sentiments nacionalistes a França i Anglaterra. Abandó del reclam anglès al tron de França. Borgonya perd la meitat del seu territori a favor de França. Contraatac. Després de la victòria anglesa en la batalla de la Reclosa, França va decidir aplicar les mateixes tàctiques navals. Llavors va començar en 1360 a fer ràpides i devastadors atacs contra la costa meridional anglesa, que van culminar en l'incendi i saqueig de Winchelsea. Prompte es va culminar aquest tipus d'operacions fins els atacs amfibis es van convertir en el malson de la població civil anglesa fins al 1401. Adeu.